Queden 4 minuts per arribar a 2:15 de la nit. Donem la benvinguda a totes aquelles persones que acabin d'encendre la ràdio i ens estiguin escoltant per la 105.3 de l'FM i també aquells que prefereixin internet i s'hagin connectat a través de la pàgina web de Cerdanyola Ràdio. El temps de tertúlia d'avui, per primera vegada, el dedicarem a la política estatal i no podem negar que té certa rellevància quan ja s'ha investit un nou president del govern. Per comentar aquest tema i d'altres que tindrem en aquest espai de conversa, comptem avui amb Álvaro Hernández en representació del PP. Bona nit, Álvaro. Bona nit, buenas noches. Marc Mellado en representació del Partit Socialista. Bona nit, Marc. Molt bona nit. I Leo Lamic per Podem. Bona nit. Bona nit. Com estem? Bé. Molt bé. Cap dels tres m'ha dit que sou novells aquí, és a dir, que ja teniu experiència i com ja us hem anat avançant en el moment que fèiem la producció del programa, avui toca investidura. Avui toca allò que s'ha estat parlant durant més de 10 mesos, concretament durant 315 dies que han durat aquest govern en funcions. I la primera pregunta que us vull llançar als tres és si aquesta nova legislatura que ha encetat justament ara Mariano Rajoy, el candidat del Partit Popular, serà igual o canviarà alguna cosa respecte als 4 anys que hem deixat enrere. Qui vulgui començar, endavant. No sé com ho veig. Bueno, vinga, Marc, comences tu. Començo jo. Jo penso que seran 4 anys de más de lo mismo. Vull dir, de más de lo mismo amb un agravant, que és que no té la majoria suficient com per tenir un govern d'estabilitat. I això li comportarà al senyor Rajoy greus dificultats per poder endur el projecte polític que té pel país. Jo penso que serà un suma i sigue de retallades, serà un suma i sigue de l'OMCE, un suma i sigue de reforma laboral, un suma i sigue de traslladar la pressió fiscal a les classes mitges i treballadores d'aquest país, i penso que serà una política de falta de diàleg, de manca d'acord i de frustració per molts ciutadans i ciutadanes que volien era un canvi en aquest país. Leo? Bueno, nosaltres pensem que neix un govern dèbil perquè fins ahir governava i es repartia el govern, governava un, després governava l'altre partit, els dos grans partits del règim, del 78, i ara ja no poden. Per això nosaltres treballarem per ser l'alternativa i pensem que el PSOE ha assistit al seu enterrament. Ja? Nosaltres pensem que evidentment que serà un govern llarg i molt dur, ja? Encara que sigui dèbil. Ara bé, nosaltres pensem que no hi ha ni agenda ni respostes davant els problemes territorials i plurinacionals, o sigui, la resposta serà el búnquer i només búnquer. No hi ha resposta davant els problemes socials i econòmics, continuaran amb els casos de la Gürtel, la Púnica i altres casos que segurament sortiran, retallades i més retallades, com deia el Marc, però no hi haurà res més que això. I també pensem que, com que no té majoria ni al Parlament, ni hi ha un consens social respecte de donar suport a aquest nou govern, doncs serà molt dur, ja? Però també pensem que estem assistint a les postrimeries del règim del 78, perquè el suport que li van donar Ciutadans i el PSOE al Partit Popular significa la mort d'una etapa política molt llarga i el naixement d'una altra. Ha dit que ens espera una època llarga, si no fallen les comptes, són 4 justos. És a dir, aquesta legislatura llarga són 4 anys, com totes les legislatures. El problema és que quan la gent pateix, això fa llarg. Però jo no estic valorant, jo només dic que són 4 anys, com totes les legislatures. Per part del PP, Álvaro Hernández, la teva postura? Sí, bueno, primer de tu puntualitzar que el 78 el règim era l'anterior. El que és un règim, per exemple, i on la gent pateix és, per exemple, el que és Venezuela, Iran. Per sort, aquí a Espanya hi ha una democràcia, i llavors això s'ha de puntualitzar. Serà, per suposat, que hi haurà un canvi, és a dir, passem d'una majoria absoluta a tenir un govern en el qual es tindrà que parlar molt, arribar a acords, tendre ponts, i és el que va dir l'altre dia en el discurs d'investidura. Venim de guanyar amb dos eleccions,
però no hem tingut el suport suficient com per arribar a tenir aquesta majoria absoluta i poder decidir el que volem. Per tant, s'ha d'arribar a acords, ja ho va dir ell, en temes d'educació, en temes de pensions, en temes d'economia, en temes de política internacional, i s'han d'arribar doncs, a aquests 5 grans acords, menys o menys, en els quals jo crec que es pot arribar a trobar punts de concordança. No? S'ha de seguir en la senda de les reformes, no ens oblidem que la reforma laboral aquesta, que és tan dolenta, resulta que és la que més la que està generant més treball a tota Europa. La gent cada cop té més treball, podran dir que és pitjor o millor, però la gent té treball, la gent està més contenta, el consum s'està reforçant i està tornant cap a l'alça, el qual és molt positiu, i després una dada que és molt important és que mes rere mes les dades d'atur baixen. Qual no hi ha millor política social que aquesta. Perdona. Dels 170 diputats que van votar a favor de la investidura de Mariano Rajoy, doncs tenim els vots del PP, òbviament, de Ciutadans i de l'únic diputat que té Coalició Canària, i van votar en contra 111 i les 68 abstencions. Tenint en compte que el govern no compta amb una majoria absoluta, no podrà aprovar lleis orgàniques durant molt de temps si no s'aconsegueix aquesta majoria absoluta, que es traduiria en un suport del PSOE al PP de manera innegable. Ara bé, les lleis ordinàries sí, perquè s'aproven amb majoria simple, com s'ha aprovat això de la investidura. Aleshores, comencem pel PSC, comencem per tu, Marc. Quin ha de ser el paper de l'oposició en aquesta legislatura, sent del PSC i sent el PSOE el gran partit de l'oposició a Espanya? Jo corregir-te, i perdona'm que t'ho digui. Corregeix-me tant com vulguis. Jo penso que el suport no serà innegable. Vull dir, una cosa és el paper del PSOE que ha tingut en aquest procés d'investidura i una altra cosa és la governabilitat del país. Jo crec que el paper del PSOE ha de ser d'oposició frontal a les polítiques i al model del Partit Popular. El no és no que ha defensat el PSC fins ara, no és gratuït. És perquè nosaltres hem defensat la derogació d'una reforma laboral, la derogació de la LOMCE, perquè s'ha encrospit la reserva del sistema de pensions, del sistema públic de pensions, perquè hi ha hagut molta corrupció, perquè, vull dir, no és gratuït. Hem tingut un relat polític coherent al llarg de 4 anys i penso que aquesta ha de ser la tònica de la nostra oposició. El nostre model no és el model del Partit Popular, el nostre model és un model basat en treball de qualitat. Sí que és cert que pot haver-hi més gent treballant, però els sous precaris, la temporalitat precària, els nostres joves que han de marxar. Per tant, jo aquests números, vull dir, no me'ls crec, i és legítim que ells defensin la seva gestió, només faltaria, són el partit de govern. Però jo penso que el PSC, i en aquest cas el PSOE, ha de portar una oposició frontal a les polítiques del Partit Popular, un model alternatiu basat en la fortalesa de l'estat de benestar, en posar en valor aquelles polítiques d'atenció a les persones d'excel·lència i sobretot donar un servei de proximitat i transparència. Jo penso que aquest és el model que nosaltres hem de seguir, que penso que una cosa és la investidura i que una altra cosa és la legislatura, que la governabilitat s'ha de fonamentar amb el diàleg, amb l'acord i amb el pacte, i ja veurem si el senyor Mariano Rajoy és capaç, amb aquesta aritmètica parlamentària, de trobar aquests acords puntuals amb la resta de forces polítiques de la cambra. Però si ja ha costat fer president una persona, imagina't aprovar una derogació de la reforma laboral o una nova llei per l'educació, no m'ho vull ni imaginar. No, bueno, aquests són grans pactes d'estat que requereixen grans consensos. T'he de dir que la cultura política a Espanya no és precisament la d'Alemanya, on hi ha els grans pactes consensuals, aquesta cultura política, i és molt diferent. El senyor Rajoy, quan vegi que això no ho podrà tirar endavant, doncs imagino que prendrà les decisions de convocar eleccions si no pot governar aquest país, no? Álvaro, què apuntaves en aquest paper? Sí, la gent s'oblida de lo que significa un govern en funcions. És a dir, aquí portem 10 mesos i com has dit, ara es podran aprovar de nou, les lleis orgàniques no, perquè fa falta una majoria absoluta. Exacte. Però no ens oblidem que sense les lleis orgàniques el país no tira endavant. És a dir, tu necessites unes lleis orgàniques per poder generar confiança, perquè no ens oblidem que els últims 4 anys han sigut els 4 anys en què Espanya ha rebut més inversions de l'exterior, el qual significa que hi havia una seguretat jurídica, i aquesta seguretat jurídica i confiança només s'aconsegueix si hi ha un govern al qual pugui tirar endavant les seves reformes, que per cert no ens oblidem, des d'Europa les han reconegut, i el Marc, a tu, tal com has dit, no te les podràs creure aquestes dades, però són dades objectives que les publica l'Eurostat, que les publica el Ministeri d'Hisenda i d'Economia, i el treball ha millorat. La gent ha sigut els 4 anys, per exemple, en temes universitaris,
en què s'ha augmentat més la partida, per exemple, de beques. I això són dades objectives, que estan... Les pots comprovar o no? Però Álvaro, vull dir, les dades i les enquestes són una imatge perceptible que tu pots construir. No són perceptibles, són dades objectives. Mira el teu entorn. Quants desnonaments? Quanta gent que no té feina? Doncs des que està Rajoy governant es va fer una llei... Vull dir, la realitat és la que és. Quants joves han hagut de marxar? Vull dir, tots tenim al costat. Han hagut de marxar i continuar marxant. Ja? Bueno. O sigui, la realitat és la realitat. Si vosaltres no voleu mirar la realitat tal com és, vosaltres mateixos. Ja? I quants han deixat de marxar gràcies a aquestes reformes? La realitat va per la seva banda. Ara bé, tu preguntaves al principi per l'oposició, no? Quin serà el paper del PSC, bueno, del PSOE com a oposició. Nosaltres considerem, i no només nosaltres, els titulars dels diaris, el dia després de la investidura, deien que Unidos Podemos, les confluències, no? Era l'oposició avui. No hi ha una altra oposició, no hi ha altra oposició. Avui, a l'estat espanyol, no? Jo crec que la gent ens mira a nosaltres com el seu referent. El que va dir el dia després Pedro Sánchez, a mi em sembla que li dona suport absolutament a aquesta idea quan nosaltres plantejàvem i dèiem, no?, que hi havia interessos dels grups mediàtics, dels grups econòmics, financers, per impedir, per no produir aquesta aliança que podia ser un nou govern, no? I ara que el Pedro Sánchez digui que en realitat era veritat, sí, però... era una alternativa viable, ja? Però no va ser. Per què no va ser? Perquè el grup Prisa, no? I el grup Telefònica i personers de la dreta... I permetem que t'ho digui amb tot el carinyo del món, i perquè Podemos, obsessionat amb el sorpasso i amb el seu creixement d'ego, va impedir un canvi després de les eleccions. Això no és el que va dir el Pedro Sánchez ara. No, va dir que s'havia equivocat, va dir que s'havia equivocat respecte de Podem. Després de desembre, ho sento molt, va dir que s'havia equivocat, no senyor, i amb Ciutadans. No, això no és veritat. O sigui, continues defensant un govern amb Ciutadans? Doncs endavant. No, continuo defensant un govern de progrés reformista que fes fora a Mariano Rajoy i el govern del Partit Popular. I vosaltres heu primat el sorpasso, el passar, el substituir el Partit Socialista Obrer Espanyol amb vots, amb força, abans de fer fora el Partit Popular. I això, vull dir, és tangible, és evident, i ho vam veure en el procés que va del 20 de desembre al 26 de juny. Jo crec que el Pedro Sánchez diu, o sigui, les paraules del Pedro Sánchez diuen totalment el contrari que estàs dient tu ara. Ja? I és el secretari general, era el secretari general. Era, no? Però el que va ser elegit per la gent i que va... Per la militància en primàries. Per la militància, sí. Com deia la Margarita Robles, no? Aquest és un problema que té... O sigui, el Partit Socialista té un problema, el secretari general té un problema als elegits per la gent, no? Són... Sí, els fan fora. Va passar amb el Borrell, elegit per la gent, va ser un cas diferent. Elegit per la gent. No, dic el que va dir la Margarita Robles. Mira. Ara bé, jo crec que nosaltres avui som, de cara a la gent, l'única oposició real al règim que comença ara, perquè clar, si nosaltres dèiem que pero tú has leído el significado del régimen en la RAE. Porque régimen es una dictadura, que es lo que hay en Venezuela. Deixem acabar, Leo, perquè ja... Tècnicament, régimen autoritari electoral. Leo, breu, que han de pasar l'Álvaro, que porta estona. O sea, es que las cosas como son. A ver, hace mucha gracia porque decís titulares, diarios. Cuando ya no tenemos de qué tirar, cogemos y empezamos a hablar de los grupos de presión, de los lobbies y tal, ¿no? Pero es muy gracioso porque el programa de Salvados ha salido ahora en Twitter, ya que te gusta tanto Twitter y los diarios y los titulares, varios, por ejemplo, votantes del PSOE, gente joven sobre todo, que en un principio se les llamó para que participaran y casualidades de la vida, eso al final lo han sacado, porque resulta que decían que no estaban de acuerdo con Pedro Sánchez. Eso no ha salido. Luego me hace mucha gracia que hables de la oposición, de que la gente se ve reflejada con Unido Podemos con la oposición. A ver si os enteráis de una vez.
no habéis ganado las elecciones en ningún sitio. Allí donde os habéis presentado no habéis ganado las elecciones en ningún sitio. Las ha ganado el Partido Popular o las ha ganado el Partido Socialista. Podemos no va a hacer oposición. A Barcelona, Déjame a acabar, Madrid... Álvaro, si te leo. No, déjame acabar, por favor. Luego, otro grande tema. Os gusta mucho hablar del régimen y etcétera. No os dais cuenta que no tenéis una cosa que es muy importante, que se llama sentido de Estado, cosa que sí que tenían toda la gente de las que habláis tan mal, que por cierto gracias a estas personas hoy en día estáis ahí donde estáis, porque si siguieran con lo que había antes, vosotros no estarían, ellos tampoco, nosotros tampoco, así que tendríais que tener un poco más de respeto en utilizar ese tipo de palabras, porque son muy feas. En referència a qui dius tot això? A Podemos, perquè No, si és- fa la boca és a dir, gran de no. parlar de l'oposició i de referència, clar, sincerament jo no crec que la gent vegi com, o no se senti identificada amb el tipus d'oposició, aquella oposició en la qual el primer que fan són començar a discutir-se i arribar quasi a les mans, que és la nova política. La nova política, per lo més, és començar a anar al Parlament, a començar a dir tontàries i estar parlant sempre del passat. El que fa Mariano Rajoy és parlar del futur i del present, que és realment lo important. És a dir, si tu fixes en el discurs que, per exemple, fa Pablo Iglesias al Parlament, només fa que parlar del passat. En canvi, Mariano Rajoy el que fa és parlar del present i del futur, de les grans reformes que es tenen que fer, dels grans problemes que té Espanya, al dia. No es parla del passat, que si la cal, que si no sé què, que si no sé quants, no. Ei, parlem del dia a dia, que és lo important. L'oposició es fa d'una forma constructiva, no destructiva, com va voler fer amb el seu discurs Pablo Iglesias, un discurs populista i totalment destructiu. Només fa falta escoltar, per exemple, el discurs del portaveu del Partit Socialista. Ho va dir clarament, farem oposició. No fa falta estar enrocat com si fos una partida d'escacs, no fa falta estar enrocat, tu pots estar d'acord amb les coses i algunes altres pots votar, i després mencionava la Margarita Robles, una persona sincerament que vol parlar despolititzar la política quan ella és jutge, és igual que el Baltasar Garzón, o sigui, vols parlar de despolititzar la política sent tu una jutgessa del Tribunal Constitucional, perdona, apaga i vámonos, o sigui, és el més incoherent que hi ha en la vida. Leo, una breu intervenció que hem de donar també pas al Marc, que fa estona que és callat. Simplement que quan tu parles dels problemes de la gent, estàs parlant d'avui, d'ara, i del futur. Perquè amb aquest govern no canviarà res. O sigui, què tindrem endavant? Tindrem més problemes, més atur, més retallades, més del mateix. Més del mateix. I jo el que sí espero, aquí a Catalunya, és comptar amb els amics del Partit Socialista de Catalunya, del PSC, junt amb nosaltres. Si la política espanyola és com el diàleg que hi ha en aquesta taula, trigaríem encara molt més en investir un president. És probable. Marc, sisplau, no, del PSC. Jo volia posar en valor tota la feina i tot el rol que ha jugat el PSC, perquè abans s'ha parlat dels problemes estructurals interns del PSOE, a les dinàmiques internes. Jo penso que el PSC ha tingut una posició lloable i coherent. És a dir, no podem constituir un frau democràtic traslladant el no, és no, el fent fora Rajoy o un sí por el cambio, amb una abstenció i facilitant el govern de Mariano Rajoy. Només faltaria que Mariano Rajoy no parlés de futur. És la seva responsabilitat governar. Com era la seva responsabilitat formar un govern. Com era la seva responsabilitat constituir les taules del Congrés i del Senat. Per tant, jo penso que el PSC ha estat un partit que ha estat coherent. Nosaltres som dels que considerem que hem de seguir treballant de forma fraternal, profederal, amb el PSOE. Jo vull pel meu partit el model que vull pel meu país i, sincerament, em sap greu tot el que ha passat amb el Pedro Sánchez, perquè sí que és cert que les estructures internes de vegades són perverses i que 133 vots poden tombar milers i milers de recolzaments de molta militància que va rebre el Pedro Sánchez, que jo penso que encara té recorregut, però vull posar en valor el Partit Socialista de Catalunya perquè s'ha mantingut, malgrat ens diuen sucursalistes, doncs en la seva posició i defensant els interessos dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya que ens van recolzar. Abans de parlar dels grans reptes d'aquesta legislatura que han sortit a molts diaris i a diverses publicacions, Marc, una pregunta que ha de ser sí o no. Si Pedro Sánchez es torna a presentar, pel que tu penses, el que tu creus, si Pedro Sánchez es torna a presentar per ser secretari general, tornarà a ser? Sí. Merci. Álvaro, tenim grans reptes per a aquesta legislatura. Un dels més imminents i un dels que s'ha de fer després de que Mariano Rajoy sortís dient que les revàlides no tindrien aplicació i no es farien i tot plegat. Què fem amb una nova llei de l'educació? Implantem la llei Wert, la LOMCE, la LOE...
¿Qué fem? No, lo que hay que hacer, y está claro que no queda otra alternativa, y esto ya hace años que se tiene que haber hecho, o sea, es un pacto de Estado. El modelo educativo tiene que ser un pacto de Estado, y yo creo que ahora es el momento idóneo. No te queda otra alternativa, tampoco nos engañemos. Entonces yo creo que aquí hay que trabajar en tender puentes y llegar a un acuerdo con Ciudadanos, con PSOE y con el resto de fuerzas políticas que se quieran sumar. Esto que tiene que ser similar a, por ejemplo, al famoso pacto antiterrorista, o por ejemplo el Pacto de Toledo sobre las pensiones, etcétera, en el cual se sientan unas bases y a partir de ahí pues dialoguemos y lleguemos a puntos en común. Lo que pasa que yo ya me temo que van a haber oposiciones destructivas y oposiciones constructivas con las cuales tú vas a poder llegar a acuerdos, sí o no. La gente dice que no hay cambios. Oye, perdona, pero Leo, habían 5 millones y pico de parados, un pico demasiado alto. Estamos por debajo de los 4. Si eso no es un cambio, tienes que volver a la escuela y revisar las matemáticas, Y de escuela es de la educación que nos vamos y por otra, que marxem per un altre educación, tema. Exacte. Está claro que hay que llegar a un acuerdo y todo lo que se ha aprobado hasta ahora no creo que ni el Partido Socialista, ni Podemos, ni Ciudadanos, ni Coalición Canaria, ni el resto de fuerzas políticas del hemiciclo estén de acuerdo. Entonces habrá que trabajar en llegar a puntos que estén en común todos. Y yo creo que aquí lo que se tendría también es tener muy en cuenta a la comunidad educativa, porque, por ejemplo, con el tema de la reválida o el 3+2, han sido muchas universidades las que se han posicionado a favor o en contra. No nos olvidemos también que hay que seguir un poco el modelo educativo europeo. Y, por ejemplo, en el caso del 3+2, de 27 estados de la Unión Europea que lo aplican, hay 25 que lo ponen en práctica. Que la totalidad del 3+2, ¿no? O, por ejemplo, el tema de la reválida, hay universidades en España que lo aplican, ¿no? Y yo creo que tiene sentido, porque no es lo mismo el nivel de educación que tienes en Andalucía que el nivel de educación que tienes en Asturias, que el nivel de educación que tienes en Cataluña o el nivel de educación que tienes en la Comunidad Autónoma de Madrid, ¿no? Y no lo digo yo, sino que lo dicen los resultados de la OCDE. Unos son más altos que otros, con lo cual yo encuentro que tiene muchísimo sentido que hagan reválidas, porque luego las universidades tienen un nivel más alto o más bajo y no me parece mal. I ara també et faré a tu una pregunta, Álvaro. És també el mateix aplicar un model educatiu del 3+2, com per exemple el que té França, on un any un any de grau costa 180 euros, o en Espanya on de mitjana són 1.500, i on un màster costa 265 euros i a Espanya la mitjana està en 6.000, Clar. ¿s'ha d'aplicar el mateix aleshores? Sí, pero no es igualmente que se está aplicando en el resto del país. Aquí tiene que ir acompañado de la dotación presupuestaria necesaria. Vale. No nos olvidemos, por ejemplo, que aquí en Cataluña, que ha estado gobernando ese derecha catalana, como le quieras llamar, el PDC ahora, o antigua Convergencia, apoyado por Esquerra Republicana o con apoyos del PSC o de otras fuerzas políticas, llevan años, incluso cuando gobernaba el tripartit, que siempre tenían las tasas universitarias más elevadas de toda España, que es no curioso. No, sí que es verdad, no, que es verdad. Sí, es un dato objetivo. ¿Te les gustarà tasses más o no? històriques més elevades No. Han estado aquí en Catalunya. per l'accés a la universitat ha estat Marc, les sisplau. promulgades pel Partit Popular, i no ens No, posarem no, d'acord perquè les en un tasses- model no, educatiu les tasses universitàries que són rebutja el autonòmiques, model no d'immersió estatales. lingüística a Catalunya. No ens posarem d'acord en un model que tingui les taxes més elevades de la història. No ens posarem d'acord en un model d'èlit. No ens posarem d'acord en aquest model educatiu. Vull dir, és cert, històricament el model educatiu ha sigut el pacte més complicat, més complex, perquè és un tema molt polièdric, però el model educatiu del Partit Popular i el model educatiu del Partit dels Socialistes de Catalunya no és el mateix. No és el mateix. És un model que posa barreres, és un model que dificulta l'accés a una educació pública de qualitat, és un model que segrega per raons de gènere i per raons de religió, és un model que no comprem, és un model que no comprem. És el vostre model, està bé, és legítim, defenseu-lo, perfecte, però aquí no ens hi posarem d'acord. Leo, que estàs aquí fora com que no et va la cosa, però podem a Espanya teniu gent allà al Parlament? Tenim ja el Parlament també de Catalunya, Clar. i també tenim un model d'educació que recull totes les propostes que han fet els moviments estudiantils, no? A l'Estat, a Catalunya, i la comunitat educativa. Nosaltres recordem que aquí mateix a Catalunya van donar suport a la ILP d'Educació, que va ser rebutjada per el PP, per el govern de Junts pel Sí, no? Convergència i Esquerra Republicana. No me'n recordo quina va ser la situació del PSC,
però jo crec que nosaltres estem propers a les posicions del PSC aquí, o sigui, el que ha plantejat el Marc, ja? Evidentment, mai estarem d'acord amb el PP. I és claríssim. I mai estarem d'acord en una cosa. Has estat molt clar aquí. Però compte. O sigui, mai estarem d'acord en la il·lusió del país que ens volen vendre. Perquè aquest és un país que no existeix. Què país queréis vendre, Álvaro? Quin país voleu vendre? El país que baixa l'atur. Perdó, en aquest país puja l'atur. Les condicions de treball són absolutament dolentes. No existeixen condicions de treball avui. No ria més a dir, hem de respectar les visions de cadascú. És a dir, amb la paraula podem fer confrontació. Però és que jo crec que aquest senyor viu al país de Nàrnia, perquè clar, que digui que puja l'atur, aviam, que són dades subjectives. L'atur no ha pujat, és que estàs mentint. Ets un mentider. Soc un mentider. Molt bé, Álvaro. Però tu mires les dades de l'Eurostat o del Ministeri de Treball i l'atur ha baixat. No pots dir que estigui pujant. L'atur ha baixat. I les condicions de treball milloren. Les condicions de treball... Clar que... Home, perdona, de no ingressar 0 euros bravo, i d'estar a l'atur a tenir treball, no millora? No millora? Després, una altra cosa. Afortunadament us queda poc. Sisplau. Però la gran diferència, ell ha dit, no pactarem amb res. Clar, és que aquesta és la diferència. Per això la gent després vota al Partit Popular amb 8 milions de vots i comença a créixer, en canvi. I abans eren 11. Aquells que són tan destructius i que no volen arribar a cap punt en comú, comencen a anar cap a baix. Perquè la gent es dona compte... No podem simplificar, No, perdona. Tu mires els resultats electorals de les eleccions que van tenir, per exemple, els resultats electorals a Barcelona, va ser l'excepció, però tu mires, per exemple, a Corunya, Madrid, Galícia en general, Andalusia, tots els llocs on Podem anava cap a dalt, després s'han donat compte que no saben gestionar i que res del que diuen ho compleixen. Càdiz, que està en quiebra tècnica. Totes aquestes poblacions s'han anat cap a baix els resultats de Podem. I per què? Perquè la gent s'ha donat compte. Marc, sisplau. No, molt breu, no és cert, vull dir. Jo penso que el Partit Popular sí que és cert que té una àmplia majoria i que ho ha demostrat a les eleccions, però que la diferència amb el mapa de partits i amb el mapa electoral d'aquest país, doncs l'esquerra sempre ha anat dividida i les formacions polítiques d'esquerra doncs són més opcions polítiques. La dreta sempre ha estat una, vull dir, el votant de dreta sempre ha estat un i ha votat a la mateixa opció. I podríem ser govern avui. El pluralisme polític, fruit del 15M, de la nova forma de fer política, de la il·lusió, de l'ambició dels moviments col·lectius socials, de l'activisme de la ciutadania, en organitzar-se, en representar noves formes d'organització social, política, ha donat forma a una aritmètica parlamentària i a un ecosistema doncs, molt més ampli, molt més plural, que hem de respectar, que és el que tenim, però no és cert que les forces d'esquerra baixin, tinguin menys recolzament, estan més dividides, però jo penso que la gent vota altres opcions i que les forces d'esquerra, el dia que siguin capaces de posar-se d'acord, doncs possiblement constituïm una alternativa de govern. Leo, Home, és evident que podrien ser govern avui, per una banda, i per l'altra són govern a les principals ciutats de l'estat espanyol. Governem a Barcelona en Comú, governem a Madrid, governem a València, governem a Cádiz, sí, és petit, però també a Corunya, que deies abans Corunya. Doncs, no senyor. I hem guanyat també a Euskadi, les generals. Hem guanyat a Catalunya, en les generals. Compte, el mapa polític ha canviat. I ha canviat força. I jo estic segur que vosaltres esteu governant per última vegada. Perquè ja no us queda res més, o sigui, ara esteu governant per la Triple Aliança. I després d'això, què queda? Res més. Bueno, fins al punt de dir que no tornaran a governar mai més quan totes les enquestes sociològiques que estaven sortint i totes les enquestes que s'estaven publicant, si hi havia terceres eleccions, el PP podia arribar fins i tot a una majoria absoluta. No estic donant suport a cap partit, només estic dient les dades objectives i les darreres informacions que tenim.
Álvaro. O sigui, les enquestes... Les enquestes ens les podem creure, no? Per suposat, perquè... Ja sabem com funcionen les enquestes aquí, no? Les enquestes donaven un sorpasso de Podemos al PSOE, i al final no es van complir. Tenim un torn breu cadascú per acabar amb el tema de l'educació. Sisplau, comencem amb Álvaro Hernández. Sí, doncs tendrá que ser lo que he comentado antes. O sea, tiene que ser una legislatura de pactos en educación, y yo estoy convencido de que hay mínimos y cosas en común que tanto Partido Popular, Partido Socialista, PSC, Coalición Canaria, Convergencia, estoy convencido incluso que Podemos tiene algo en común en temas de educación en los cuales se pueden trabajar, porque luego si te revisas la Comisión de Educación, hay puntos en común, por ejemplo, sobre datos que da la OCDE de temas que se tienen que mejorar. Así que no me creo, y te lo pregunto, Leo, si se opondría Podemos o el PSC a una mayor subida, a un acuerdo que fuera a nivel estatal de la partida de becas. No me creo que no estés de acuerdo y que te opongas. No me lo creo. Leo, ja que t'ha fet referència, et toca parlar. Acabarem amb el Marc. Jo crec que això no succeirà. O sigui, no pujar beques a on? A la universitat? Doncs en todo el ámbito educativo. Doncs sí, li donarían suport segurament. Ara, el PP pujarà el número de beques? Jo crec que no, perdona. O sigui, aquí ningú ha nascut ahir, O sigui, sabem el que fa el PP en educació. Aquí els nois que Àlex Cabrera i Arnau dirigen aquest programa, l'Àlex, no? Exacte. I l'Arnau han lluitat a les seves universitats per capgirar la situació provocada pel PP, pel govern del PP. Doncs no, jo crec que queda clar que Wert no és un paradigma de res. Wert no és el model a seguir. El PSC avui tindrà l'última paraula en representació. Marc Mellado. Doncs moltes gràcies. Jo penso que no és només educació, sinó que és model productiu, que és innovació, que és treball o mercat laboral. Penso que les dificultats per arribar-hi a un acord seran realment complicades i que l'història ens demostra que les posicions disten molt. Pujada de taxes, baixada de beques, model elitista. Tinc dubtes grans de si serem capaços d'arribar a un acord, tenint clar que els models són extremadament oposats. I per tant soc escèptic i poc optimista en aquest sentit. Ens queda un minut per arribar a les 11 de la nit. Com heu vist, ens han quedat grans temes a la nevera que intentarem recuperar. No sé si coincidireu en una taula, no sé en quin moment, però això sí, abans d'acabar el programa volem enviar un missatge als grups municipals perquè des de primer moment, un segon, Leo, des de primer moment tant el meu company Arnau com jo volíem fer un programa plural on tinguéssim a totes les forces polítiques, tant a la tertúlia com a l'entrevista. Ara bé, ens hem trobat amb que les formacions polítiques compten poc amb les dones. Avui tenim una tertúlia tot d'homes, és a dir, avui hi ha testosterona a l'estudi que més no hi entra. La setmana passada vam comptar amb una dona, la primera tertúlia també, així que des d'aquí fem una crida que els partits, si us plau, també tinguin la consciència que a la tertúlia han de venir dones. Per tots, no només a Podem, a PSC i a PP, que avui estan a la taula, sinó a tots els partits. Gràcies Álvaro Hernández, Marc Mellado. Un segon. Sí, mira, nosaltres demà fem una activitat, una xerrada... Hem de marxar, Leo. Gràcies, Arnau. Gràcies a tots. Ho sento. Gràcies. Adéu, bona nit.